Avui porto una novel·la policíaca de l'Agatha Christie, Diez Negritos, una de les seves novel·les més famoses, publicada per RBA amb un pròleg de José María Gelbenzu, i també la podeu trobar en català, 10 negrets, publicada per Columna. L'Agatha Christie va ser la reina de la novel·la policíaca, va inventar detectius molt famosos com el Poirot, però justament aquesta novel·la, que té molta gràcia, no té un detectiu, no hi ha ningú que investigui, sinó que és el propi lector, la pròpia lectora, la qui ha de treure conclusions a partir de la història que llegeix. En una illa molt petita, que hi ha enfront de la costa anglesa, hi ha només una casa, la casa d'un senyor que ningú coneix, que és un senyor molt extravagant, que suposadament un dia decideix convidar-hi a 10 persones que no es coneixen entre elles, però que, pel que sigui, per raons personals cadascuna, no poden refusar la invitació. Un cop es troben a la casa, soles, sense l'amfitrió, només amb 2 criats, després de sopar senten una gravació que els hi ha deixat el seu amfitrió, en la qual els acusa d'assassinats. Cadascú d'ells, pel que sembla, cadascú dels convidats va cometre un assassinat en el passat. I ell diu que hi haurà una venjança. I efectivament, cada dia mor una persona. Cada dia un dels convidats apareix mort. Al final apareixen tots, estan tots morts, i per tant el lector ha de deduir què és el que ha passat, tot i que finalment l'autora ens explica qui ha estat la persona que ha comès tots aquests assassinats.